Hola, bon dia a tots i totes. Bé, us hem convocat avui per anunciar-vos que en el pròxim ple de divendres portarem l'aprovació de tarifes d'enguany. Estem molt contentes perquè mantenim la baixada de 4,5 € de l'any passat i fins i tot una miqueta més la baixem 64 cèntims. Concretament, la tarifa de residus de 2018 queda en 126,20 euros. Això què vol dir? Idò que el Consell de Mallorca està amb els ajuntaments, els ajuda i concretament ens referim a que per segon any consecutiu pagaran menys per al tractament de residus. Esperem que això es tradueixi en una baixada en la taxa de residus que paguen els ciutadans i ciutadanes o bé en una millora de la gestió i recollida de residus municipal. Baixades que hem aconseguit sense importar residus. El fet és que hem analitzat totes les variables d'aquesta tarifa, 25 ni més ni manco. Per tant, no només ens fixem en les tones, perquè el que acaba passant quan només ens fixem en les tones és que a algú se li ocorreix importar residus i convertir a Mallorca en el famer d'Europa. I tanmateix per no aconseguir ni baixar un euro la tarifa. Hem de tenir en compte que la tarifa és una previsió, són previsions que van, en aquest cas, de maig de 2017 a juny, perdona, de juny, un moment. Són tarifes que és una previsió que impliquen des de juny de 2017 a maig de 2018. És a dir, que quan calculem fem una previsió. Per exemple, les tones que tindrem, els ingressos que rebrem, les despeses que haurem d'assumir i, per tant, sempre s'ha de tenir en compte la revisió del període tarifari anterior. En aquest cas, la revisió del període tarifari anterior de les tres tarifes, la general, la de llots i la de càrnics, hem tingut superàvit, una cosa que és molt positiva i que és gràcies a una previsió prudent i a una ajustada gestió que hem fet aquest temps. Què vol dir això? Doncs que quan nosaltres estem plantejant quines tones entraran el pròxim any en el sistema, sempre plantegem les mateixes tones que han passat realment l'any anterior. Igual hem fet amb els ingressos i amb les despeses. Això fa que sigui una previsió molt prudent i que si hi ha canvis en cas de que augmenten les tones, doncs ens generen un superàvit en la revisió anterior i és un ingrés per la previsió següent. Per altra banda, també hem aconseguit davallar la tarifa de residus càrnics, la coneguda com a DOA. Enguany la tarifa era de 39,64, però per l'any que ve l'hem aconseguit baixar ni més ni manco que 11,82 euros. Per tant, la tarifa de DOA per 2018 queda en 27,82 euros. Aquesta tarifa afecta sobretot en el sector agrari, que és qui la paga. Valorem molt positivament aquesta baixada, ja que suposa una gran ajuda per a un sector molt castigat i que ara, gràcies a aquesta gestió de residus, doncs ells tindran menys costos. Finalment, la tarifa de llots és l'única que puja, passa de 81,94 euros a 91,59 euros. Una de les raons d'aquesta pujada és que han entrat menys tones de les previstes. Això és el que realment ens preocupa, perquè tot i l'increment de turistes i de població que ha provocat un creixement en els residus, fins i tot també un creixement en la recollida selectiva, no hi ha hagut el mateix creixement en percentatge en els llots. Per tant, això és el que veiem que és una mica com incoherent. Per això, fa mesos que estem en conversacions amb el govern balear, els vàrem avisar d'aquesta anomalia, ja que ells són els competents en aquest tractament i tenim constància de que estan fent feina i nosaltres estem col·laborant amb ells per aconseguir estabilitzar aquesta tarifa. Per acabar, la veritat és que voldria agrair l'esforç de la ciutadania per la separació en origen que estan fent dels residus, un esforç que s'està traduint en un augment de les taxes de recollida selectiva, sobretot incloent la fracció orgànica que molts ajuntaments ja l'estan incloent dintre de la seva gestió. Recordar, i això és molt important, que tot el que entra a TIRME via recollida selectiva entra a cost zero.
Per tant, el cost del reciclatge es computa en la gestió, en el cost de la tarifa general de residus. Això el que fa és beneficiar els que més reciclen i seguir la premissa de qui contamina paga. Moltes gràcies.